El sènior femení del Club Bàsquet Granollers va caure a casa aquest dissabte per 57 a 59 davant d'un rival directe a la part alta de la taula de la Copa Catalunya, el Bàsquet Valls. Un resultat decebedor que començaria a torces a partir del tercer quart i que acabaria caient del cantó visitant després que les granollerines no aconseguissin transformar els dos últims atacs de què van disposar. Bueno, pues el meu equip, a veure, com sempre estem treballant molt bé, competim tots els partits, sempre estem lluitant fins al final, el que passa que, clar, avui ha estat un calau creu, com la setmana passada, que també va ser un calau creu i no l'hem resolt bé. No hem encertat l'acció que ens havia d'entrar, mala sort. Portem una setmana molt dura de lesions, jugadores han forçat avui per jugar i, clar, i això que té un equip tan potent com el Baix, però això dificulta molt. La primera part va ser clarament per les de Bossacoma, que arribarien al descans amb un avantatge de 6 punts. A la represa, però, un bon parcial de sortida del Valls va propiciar que les visitants capgiressin el marcador i es posessin per davant, abocant el partit a un teva meva final que va acabar caient del cantó del Valls. 9 tirs lliures errats en aquest segon temps van ser massa per un equip que situa quart, amb 4 victòries i 3 derrotes.